Hola, sóc Àngels Muñalón, sóc actriu, cantant, tinc una cama de Menorca i una de Barcelona, porto 39 anys dedicant-me a la cultura des de les arts escèniques i bé, em sento molt honorada i em plau molt poder compartir amb vosaltres aquest Sant Jordi a Redossa. Aquest any ens ha tocat això, així que millor gestionar-ho positivament i si no té avantatges potser sí que en traiem algun aprenentatge, no? Penso, de tot plegat i d'aquesta frenada, d'aquest ritme de vida que portàvem fins ara, mundial. Així que res, d'alguna manera us estic fent partíceps de les coses que m'inquieten i com em fa pensar tota aquesta situació, no? Tant de bon puguem extreure això, algun aprenentatge i que les noves societats, les noves generacions pugin havent-se alimentat també de cultura, que és molt més prioritari del que creiem, perquè al cap i a la fi jo crec que és el que ens ensenya a tenir criteri, a no deixar-nos dur i ens ensenya empatia, ens ensenya a enriquir-nos d'altres cultures i enriquir a les altres cultures. En definitiva, estar més a prop i no posar barreres i com tot s'ha d'entendre en matisos i saber preservar les cultures i les petites. Sempre crec que tot el petit és bo. M'agradaria compartir amb vosaltres avui un poema que a mi des del primer dia que el vaig llegir em va captivar moltíssim, em vaig sentir molt afí, em vaig sentir molt representada. Soc filla d'un senyor que era filòsof, que ja no hi és. Quan vaig llegir el poema de Carta de Nadal a mon pare de Pons Daló, em va sobtar molt, perquè em sentia en aquelles paraules al meu cor, així que, tot i que honestament penso que és un poema potser per llegir-lo en silenci, que sembli paradoxal perquè és molt íntim, intentaré compartir-lo amb vosaltres, d'acord? Vaig a buscar les ulleres i el paper. Mai vaig ser casado. M'agradava venir a Beniguarda amb tu per veure córrer els cans o fer cantar perdius. Quan tornàvem a l'O caminant i d'en fora sentíem tocar ses campanes, el món era alegre i segur perquè andava sa mapes camí de sa vida. A casa nostra, amb ma mare pendent de fogons, trobàvem els germans. I era gust. I érem molts. I sopàvem tots junts i escoltàvem sa ràdio. Els dissabtes fosquet em rentaven un còssil i després tu em servaves en es balancí. Amb humil fe de pobres em deies: Ponset, un dia serem rics, tenim terra a l'Havana. Però jo m'era igual, perquè et tenia a tu, complies de bondat amb els ulls blaus a casa. Vaig ser més petit i és que et va escoltar més quan contaves històries de bruixes i dracs o ratllaves amb por de la guerra civil. Mentre tu molts de vespres tornaves cansat de sa fàbrica i feies hores extres dret, tallant peces de pell d'alta cambra fins tard. Jo llegia amb embat tots els llibres antics d'aquell oncle famós parent teu, que va ser confessor de 2 papes i ecònom de Roma. Sempre et veig satisfet. Duies un davantal i et posaves els llapis de marcar a l'orella. Ja et venia del lot a veure Castoribios i em besaves content. I els mostatxos picaven. Quan el sol que era magre es fonia en un pot buit, tu abraçaves ma mare i amb gest animós li somreies. Maria, tot ho aclarirem. I ella ho va aclarir tot. I vam créixer feliços. Mos vas fer menorquins. I amb l'exemple dels fets mos vas dir i ensenyar que hem de ser bona gent. No te perdis pel cap. En sentir ses campanes, quan ja s'hagi fet fosc i tu tornis tot sol pels camins de sa mort. Jo et donaré sa mà i vindré al teu costat perquè em contis històries.
o em ratllis sense por de la guerra civil. Espero que estiguis bé i al cel hi hagi diaris i puguis caçar molt i passar de política. Si veus Déu, conta-li que no va aclarir res, que hi ha guerres i fa feredat com va el món. Els Nadals no són trists. I és com si nos valem de que no estigui faltés d'alegria en un tall. Les estrelles s'enfus i cap pastoret riu. Sempre tenc com un cor que em roega i fa mal. Des que te'n vas anar, sentes pes d'un gran buit. I no vull que te moris, mon pare.